Del llibre titulat Indiferència és el poema que es titula Julien Sorel. Ja anava a treure la vista dels colors de la víbora minúscula que en gàbia de vidre dormia tranquil·la, quan em va sobtar la sargantana movent-se feliç pels arbres artificials, pel terra i fins i tot per sobre la serp que la ignorava. «La sargantana és el seu dinar», va dir-me la doneta ferotge que m'havia dut a veure bèsties verinoses. I més que el destí pròpiament, van atreure-me en les condicions. El desconeixement que en tenia la víctima i la mandra insultant del comensal, que sap que el dinar no té escapatòria i espera indiferent a tenir gana per cruspir-se'l. «Potser nosaltres vivim com la sargantana», va dir la dona rient, movent-nos pel món sense veure el monstre que se'ns ha de menjar. I una alenada d'ensomni letal va inundar-me. El mal ha esdevingut complicitat a l'escenari? No hi ha esperança en la mort capaç de fer que deixi de tenir presents els pins desplegant-se del capvespre, els misteris que per verí dona la mar als cors ociosos, la secreta apoteosi de l'odi, la passió per un altre que en l'ésser estimat la pròpia passió fa imaginar, la fe terrible en el passat, la recerca d'una marca, que ella fou exultant i bellíssima per una altra, l'esplendor de l'atrocitat, el menyspreu per amor, la rialla que ho vol dir tot, la insensata recança del delator, testimoniatges de ritus perduts ara practicats com un joc d'atzar que té per premi la infàmia. Varen marxar sense veure com la serp es menjava la sargantana. Còmplices d'una fatalitat banal, res no ens afegiria al voràs corsecament al veure un altre banquet, ni pertanyia a la nostra vida íntima l'acte darrer de la silenciosa comèdia de dos nàufrags en el mateix rai. A fora, l'aire estremia les palmeres, la llum escalfava els camins.